Aquest segon reportatge sobre la història de Bellpuig està estructurat en 3 parts. La primera fa referència a la història del Tin, que està vinculada a Bellpuig per la meva besàvia Dolors Puig i Puigdollers, ja esmentada en el primer vídeo. La segona part parlaré una mica de les meves àvies, la Pilar Fluvià i la Dolors Espí, totes dues amb vinculacions amb el poble de Taradell. I per últim, de l'etapa del meu avi Joan Bellpuig, alcalde de Taradell durant la República. Un breu repàs de les seves obres i us presentaré el testimoni dels últims estadants del molí de Bellpuig, que és l'últim molí que va funcionar fins a la meitat del segle XX. Doncs bé, seguint amb el meu projecte de les 4 estacions, ara tocaria explicar la història de la família Bellpuig a partir del 1900, però en aquest cas molt vinculada a la història del poble, tant pel que fa a història com vivències i relats que us aniré explicant al llarg d'aquest segon reportatge. A veure, ara estem situats aquí a la Font Gran perquè és un lloc on comença un dels orígens de la meva besàvia, que es deia Dolors Puig i Puigdollers. Ella era neta del Pere Puigdollers, que era el fundador del Tin. Jo sabia que la meva besàvia tenia orígens en el Tin, però no sabia el detall ni la història, que això ens explicarà el Salvador Solagran, la història del Tin de Baix. El Tin de Baix, tant l'Antoni Pla de Vall com en Josep Baucells, en els llibres de la història de Taradell, el xifren a l'any 1803. Aquí això està documentat i el nom d'aquest, diguéssim, Tin de Baix és perquè aquí on estem ara nosaltres, que era l'edifici del Gremi, que és l'edifici que coneixem com l'edifici del Font Gran, era el Tin, era un Tin únic. Quan es va fer aquell, en deien el Tin nou, però en realitat, ja per diferencial, de seguida va passar a ser el Tin de Baix. L'any 1803, doncs, tal com diem, en Pere Puigdollers va fer va crear el que realment és l'edifici que albergava el Tin, aquest Tin dit de Baix. Va tenir uns problemes, que ara tot seguit els explicarem, però en principi el Tin era únicament aquest, era el que el gremi de paraires tenien l'obligació, tots ells, inclús gent del poble, d'haver de fer els tins en aquest edifici. Això era un privilegi que els venia per unes ordinacions ja que tenien atorgades dels senyors de Taradell, en el qual deien que ells tenien el privilegi i únic per poder ells tenyir. Total que quan es va fer aquell, va començar-hi, va ser també amb l'ajuda d'un parell de paraires més importants d'aquí Taradell, de l'època, que també hi van col·laborar-hi i el van ajudar. Llavors, aquests dos paraires que hi van col·laborar-hi, junt amb altres que hi van començar-hi a anar, va tenir bastanta feina perquè sembla que o potser s'ajustava més amb el preu o ho feia més bé. Total que els gremi de paraires d'aquí se li van tirar a sobre. Se li van tirar a sobre, van dir que ells tenien tots els drets per poder-ho fer únicament ells i que, per tant, doncs això l'havien de tancar. Es va anar amb un plet, això estem parlant que el 1804 és quan pràcticament es va inaugurar el Tin aquí, i en el plet aquest va durar fins al 1807 i es va donar la raó a Pere Puigdollers, perquè, entretant, a finals del segle XVIII, ja hi havia hagut unes ordres estatals que deien que tots aquests privilegis atorgats pels senyors dels diferents llocs, tot això, que quedaven abolits. Més endavant, no hem trobat almenys la data exacta, sembla que va construir un altre edifici, una nau o una quadra, que en deien normalment quadres els que hi posaven ja telers, però que havia de ser bastant gran perquè llavors el que va sortint de les dades podia contenir bastants telers. La situació
que fixen el que és el tint de baix era el que seria la torre aquesta del tint que veiem aquí al darrere. Allà sembla que és l'origen del tint de baix. Del 1881 al 1892 consta com a contribuent en Joan Puigdollers. Consta aquests anys i que té un total entre 15 i 20 talers. I a partir d'aquí els Puigdollers ja no tornen a sortir més. Ja diem que no podem saber exacta la data que es va vendre, però sí que havia de ser a principis del segle XX o a finals del XIX, perquè a principis del segle XX, allà per la segona dècada, ja fan tota la construcció de la torre, la fàbrica aquesta que diem adossada al costat, llavors, per tant, ja era de Domènec Ser, almenys aquest tros, perquè després el tros que veurem que van fer les dues fàbriques o les dues naus grans, aquella és posterior. Però en aquesta època això ja era d'en Domènec Ser. El 1922 és l'altra data que tenim que és quan es comença la construcció de les dues naus aquestes que van ja a continuació d'aquesta que havien fet enganxada a la torre. Són dues naus allargades que van separades i aquesta construcció la va fer com a contratista en Lluís Riera i hem pogut localitzar, o sigui, ells conserven molt bé totes les dades de les obres que feien i en quant a aquesta comença el 1922, les dues naus aquestes, i només en un dels apartats del principi hi ha una nota que diu que es comença la fàbrica nova, vol dir que ells entenien com a fàbrica vella ja la que hi havia enganxada a la torre, que comença la fàbrica nova amb uns terrenys que han comprat els de Bellpuig. Bé, doncs, seguint amb històries vinculades a la Font Gran d'aquella època, dels Puigdollers, m'agradaria explicar-vos una cosa. Algú s'ha sentit a parlar mai del plet de la Font Gran i de l'any del gremi? Doncs mira, això va ser el següent. Joan Puig i Teresa Puigdollers, que eren fills del Pere Puigdollers, van demanar a l'Ajuntament per fer una petita presa per agafar aigua pel molí, pel tint de baix, aquí sota la Font Gran. Clar, aquesta presa hagués tret aigua que anava a la font i hagués sigut un problema per la gent del poble. L'Ajuntament no els hi va donar permís, però va crear un gran rebombori. Llavors, ells van posar un plet i a resultes d'aquest plet, doncs, una senyora gran verbalment va conservar el record d'una romança o d'una corranda. Això, aquest paper li va donar a mossèn Pladevall i mossèn Vilassís ho va publicar en la revista número 149 del 1960, si algú vol buscar-ho. I aquesta corranda deia, entre altres coses, doncs feia referències al problema i l'angoixa que va crear aquest plet. I ara us en llegiré un petit fragment que deia: Mare de Déu del bon Déu, Verge Immaculada, ajudeu-nos sempre i aquesta diada, que si perdem el plet, en perdrem l'aigua, perdrem les finques, les nostres cases. Què serà del poble si faltava l'aigua? I això, diguéssim, va ser un cas que va crear molt rebombori. Aquest plet el van perdre i per sort, doncs, l'aigua va tornar a brollar a la Font Gran. A Taradell hi havia el dèficit de les escoles, estaven en molt mal estat a principis del que era el segle XIX, i a partir del segle XX hi ha pràcticament quasi cada ajuntament es parla de que s'han de fer escoles noves, però l'economia no donava per més i es anava aplaçant. Arriba un moment en què això no podem passar més i decideixen l'any 1931 fer unes escoles que les van situar en el passeig de Domènec Ser. Feia pocs anys que s'havia obert,
i un dels solars pràcticament a la zona aquella on ara hi ha la caixa de pensions, i això que eren uns terrenys del Reig, i el de l'altra banda, però que llavors no hi havia el que ara és la carretera de Montrodon. Allà es va situar un solar per fer-los-hi. Van demanar a l'arquitecte Gausa de Vic que fes un projecte, es va fer un projecte que era molt complet, però van veure ja de seguida que el pressupost era inassumible i per tant el van descartar. Passen i ofereixen un altre terreny que el 33 llavors s'obria el que va ser el que és ara el passeig de Sant Genís. Allà doncs van buscar uns altres terrenys, també a Manresa, ja que havien desfet el conveni aquell, un altre, fan un tracte, ja arriben també amb uns acords i de nou diuen a l'arquitecte que faci un estudi sobre allà. L'arquitecte, en lloc de l'estudi, els hi presenta al cap d'un mes o dos una carta explicant que els terrenys d'allà que considera que no són aptes, que estan en males condicions per l'orientació, que hi ha desnivell, que el terreny és dolent, en fi, tota una sèrie de causes, total, que ell desaconsella fer l'escola allà i en la mateixa carta diu i faig una proposta, això l'arquitecte, faig una proposta i és de fer-ho en els terrenys que hi ha ara actualment l'era del Tin. L'era del Tin, ell diu que és immillorable i que tots els desavantatges que veia allà, aquí les veu com a avantatges. Llavors, en aquest moment, estem parlant del 33, i hem dit abans ja que hi havia d'alcalde Joan Bellpuig, pren la paraula i diu abans perquè havien d'acordar el ple, a veure si passaven o si desfeien els tractes que tenien a Manresa i feien aquests, o a veure què feien. Doncs ell diu, abans de la votació, jo tinc de dir, potser ja ho sabeu, però esclar, aquests terrenys són propietat de la meva mare, la Dolors Pujollers Puig. Per tant, jo no en sabia res, això ho deixa molt clar. Diu, jo no en sabia res d'aquest tracte. Però, esclar, jo m'abstindré de la votació. Fan la votació, surt que sí que facin això, fan altra vegada uns planos, uns abans projectes, torna a sortir caríssim, total que diuen, tu, això no es pot fer. Llavors, l'any 35, en el ple aquest que hem parlat, que parlaven de treure els safaretjos i tot això i passar l'escola, és quan diuen, doncs passarem l'escola en l'edifici que era dels safaretjos i farem una ampliació per la part del darrere. Una ampliació que també es havien de posar d'acord amb la propietària dels terrenys, però que també per la guerra no es va arribar a fer. Ara estem doncs ja a baix de la Font Gran, allà davant tenim l'edifici que era l'edifici del Tin, que també s'hi reunia el gremi, per tant era l'edifici del gremi de paraires, i en aquest edifici, o sigui en el Tin aquest, el pare que hem parlat abans, d'en Pere Pujollers, el seu pare era el principal que feia anar l'u dels tins. Els tins necessitaven una especialització per saber quin tipus de producte, segons els colors, segons el tipus de llana o de tela que sabia tenyir. I el seu fill, en Pere Pujollers, l'estava ajudant. Vol dir que quan ell va fer la construcció del tin de baix i el va posar en marxa, ja era una persona que ja tenia una experiència agafada del seu pare sobre el que era la qüestió dels tins. Llavors, posats ja aquí, ara, en el replà aquest de davant de la Font Gran, parlarem una mica del que eren els safaretjos, perquè sembla que aquí hi havia una mica de problemàtica de veure els safaretjos, qui els havia fet treure, i tot això. A davant d'aquest pla, aquí darrere d'on esteu ara vosaltres, hi havia els safaretjos, que eren els safaretjos públics, uns safaretjos totalment descoberts, i era on la gent del poble pràcticament havia de venir a rentar perquè l'aigua en el poble, en primer lloc, no hi era en aquells temps que estem parlant,
però a més hi havia poques fonts i pocs llocs. Algunes cases tenien pous, però no eren la majoria. Llavors, aquí, el 1923, el Domènec Ser, ja hem dit propietari del TIN, i que tenia ja la seva torre feta, i estaven construint aleshores les dues naus aquelles, fa un acord amb l'Ajuntament per un conveni que amb una part ell demana que se li concedeixi 5 plomes d'aigua en aquest primer acord, però és molt beneficiós pel poble, perquè llavors, com a contra, ell diu que vol embellir tota la zona aquesta de davant del Font Gran. I en el mateix conveni consta que demana que s'enderroquin els safaretjos, o sigui, és la primera vegada que es parla d'enderrocar safaretjos, que l'edifici aquest se li dongui a ell, a Domènec Ser, i que ell l'enderrocarà o el reconstruirà per embellir tota aquesta zona. Que un cop tingui això fet, el tornarà a cedir al poble. Ara que parlem del 23, en aquests anys, l'edifici aquest no tenia ja teulada. O sigui, la teulada ja estava ensorrada i, per tant, era aquí inclús un perill ficar-s'hi per anar cap a la zona d'escorxadors. L'any 1935, ve i l'Ajuntament, que en aquell moment l'alcalde era en Joan Bellpuig Puig, fan amb un ple, es diu que volen arreglar tot el del Font Gran, que trauran els safaretjos, que ja ho tenien en conveni que s'havien de treure, que trauran els safaretjos i que, en principi, que l'edifici que estava previst per safaretjos, que l'Ajuntament li demana que es pugui utilitzar com a escoles. Però en principi tenien previst això i la idea que hi havia de l'Ajuntament, que llavors la trobem ja després de la guerra, perquè esclar, el 35, però el 36 ja va començar la guerra, vol dir que d'aquest pla que tenien fet d'arreglar tot això d'aquí no es va fer res, doncs el 36, ja dic, començar la guerra, es va quedar tot eliminat, i l'any 43 és quan fan una terrassa que no és la d'ara, però arreglen la part de dalt i fan els safaretjos aquests, els passen a dintre. En lloc de l'edifici aquell, passen a dintre. Bé, doncs, tornant amb la Dolors, que ara en lloc de dir-li una dona singular li puc dir una dona valenta, que és com a mi m'havia arribat els seus records. Ella es va casar amb Casimir Bellpuig, que crec que ja havia explicat en un altre moment. Es va morir molt jove i la va deixar vídua amb 4 fills. La va deixar vídua amb 4 fills, al càrrec de Bellpuig, de les terres, del bestiar, de les herències, les legítimes. I a més, doncs, per la història que ens ha explicat en Salvador del TIN, doncs el seu germà va, diguéssim, perdre bous i esquelles amb el que hagués sigut tot el tema del patrimoni del TIN. I ella va intentar salvar el que va poder. D'aquí que va salvar la part del que és l'era del TIN, que per això ha explicat que el meu avi Joan, quan era alcalde, parlava que el TIN era de la seva mare, i va salvar també una casa al carrer de Dalt, que ara és el carrer Sant Sebastià, que era el número 10. En aquesta casa, el 1922, el meu avi, encara no era alcalde, va fundar una cooperativa amb altres pagesos d'aquí, de Taradell, que jo he trobat les actes d'aquesta cooperativa, es deia Cooperativa Agrícola Taradell, hi havia diversos pagesos que eren socis de la Junta, hi havia Vilassís, hi havia en Frank, hi havia el Gurri, i hi havia el Joan Bellpuig, i l'objectiu d'aquesta cooperativa era que havien de portar el gra, el molien i feien pa i necessitaven un forn per fer-lo i per vendre el pa. I a més també volien posar una botiga de queviures i aquest, diguéssim, forn i botiga de queviures el van situar en aquesta casa del carrer de Dalt, número 10, que era una casa que la meva besàvia havia salvat, diguéssim, del patrimoni dels Puigdollers d'aquí Taradell.
Ara us voldria parlar de les altres dues dones singulars que us he comentat abans. Ara ja estaríem parlant de les meves àvies, noves àvies, ens anem acostant. Elles eren la Dolors Espí i la Pilar Fluvià. La Pilar Fluvià era la dona del meu avi Joan, que era una mestra d'Olot, que es va casar a Bellpuig i que ella s'enyorava molt de tenir una vida una mica més social en el poble, perquè ella era d'un poble de l'Hostalet. I sovint li agradava molt pujar aquí a Taradell i aquí va conèixer la Dolors Espí. En aquell moment ella era també una vídua que havia vingut de Barcelona amb 2 fills i per temes de salut es va instal·lar aquí a Taradell, a el que abans deia Cala Rosa. I ella, juntament amb la meva àvia, van fundar el quadre escènic de Taradell vinculat al centre catòlic. Ara estem, diguéssim, en l'entorn que ara ja no existeix, on hi havia hagut el centre, que en deien, i era el lloc on ensejaven amb les nenes, amb les noies de Taradell. I, bueno, era una activitat que a la meva iaia Pilar li agradava molt i la Dolors Espí, que la coneixien per la senyora Murtra, es va fer molt popular i se l'estimaven molt. Hi havia, en aquella època, dels noms que recordi, hi havia les germanes de Can Brossosa, hi havia la noia de Can Valldamunt, hi havia la Teresa de Can Posserra, i bé, pel que m'han dit, per la festa major s'ho tornaven amb els homes, un any feien les dones, les noies, i un altre any els homes. I mossèn Ramírez era també el director, i juntament amb la Dolors Murtra, la senyora Murtra. I, per tant, en el seu temps van tenir la seva rellevància. I la Pilar, a part de venir a Taradell i fer-se amiga de la senyora Murtra, ella, com a anècdota, té que durant la guerra ella era mestra i va cedir el seu títol al Col·legi de les Monges perquè durant la guerra de la República, les monges no podien ser titulars d'una escola i ella va cedir el títol. I a partir d'aquí, d'aquesta amistat, va fer que la senyora Murtra es vinculessin amb els Bellpuig i es coneguessin, i llavors la meva mare, que era filla de la senyora Murtra, és la que es va casar amb el meu pare, el Casimir Bellpuig. Bé, ara ja estem a la recta final de la història d'aquest patrimoni de Bellpuig vinculat a les persones i al territori. Avui el que m'agradarà parlar és de l'etapa del meu avi Joan Bellpuig, que va ser alcalde de Taradell entre el 32 i el 36. És una etapa que en tenim molt poca informació com a família, almenys a mi no me'n parlava gaire l'avi. Penseu que és una època en què la major part de famílies, tant catalanes com espanyoles, va passar a l'oblit. No es parlava ni de la República ni de la guerra, perquè van ser moments molt tràgics, tant durant la guerra com la repressió que va venir als anys 50. I llavors, però això no treu que en els municipis hi havia vida i la República treballava i feia feina i es anaven tirant endavant els projectes que es necessitaven. I per saber què va passar en aquella època, sobretot vinculat als projectes que es podien haver desenvolupat en el poble, ho he demanat a un seu company de professió 60 anys després, que és en Josep Momany, exalcalde de Taradell, que m'expliqui a veure ell què ha trobat o què sap d'aquell període del que es desenvolupava en l'alcaldia en aquell moment. A veure, Josep, m'ha acompanyat aquí baix al molí, en el pont, que sembla ser que és un pont que es va fer en aquesta etapa i pel fet que això és un camí ral que venia de Malla a Taradell en aquella època i suposo que van fer aquest pont per millorar-lo. Jo no sabia que fos un projecte municipal, això, però a veure, Josep, què en saps tu? Home, alguna cosa sí. Tot bé, perquè van voler saber a l'escola del parvulari de les Piríniques, volien saber quin arquitecte havia fet el parvulari. I semblava que podia ser un tal Manel Gausa. I jo sóc molt amic del seu fill, de l'actor i home de teatre Manel Gausa. I vam anar a casa seva a veure si tenia cap plànol del seu pare, perquè el seu pare havia estat arquitecte municipal justament amb el teu avi. I vam quedar parats del tot d'informació i projectes que tenien de l'època del teu avi. I un dels projectes que a mi més em va agradar va ser el d'aquest pont.
perquè aquest pont, l'arquitecte va ser en Manel Gausa i l'alcalde era el teu avi. I jo crec que aquest pont va entrar a la modernitat de tot aquest sector de baix del terme, perquè ja hem de recordar que a l'època medieval tot el que es volia comunicar a la gent es feia des del castell i no hi havia manera de poder arribar a la comunicació aquí baix. Ja hi ha el Serrat de la Guàrdia, que hi van fer com un torreó per poder donar informació des del castell tota la part de baix del terme. I jo crec que aquest pont va fer que tot aquest sector pogués pujar a Tardell amb comoditat, perquè ara el Burri no baixa aigua, però en moltes èpoques baixava molta aigua i no hi havia manera de travessar. I aquest pont va ajudar a comunicar-nos. Hem de pensar també que una part de la parròquia de Tona es va independitzar de la parròquia de Tardell justament per males comunicacions. Vol dir que això era un problema endèmic. Imagineu-vos aquí els carros com havien de passar sense aquest pont. Ara perquè tots tenim la carretera de Mordón i tots ho veiem molt clar. Però a la seva època això no existia, tot anava amb carros. I això va fer que pogués una millor cohesió entre el poble i el barri d'aquí baix. I les escoles del Burri, què tenen a veure? En aquesta època també es van fer les escoles del Burri, perquè estem parlant del 1930 i pico, no? Sí, les escoles del Burri, pel que jo he trobat, el 1935. El 1935, el teu avi, junt, suposo, amb els pares i amb tothom, van aconseguir obrir l'escola al Burri Xic. Hi havia 50 nens i, a més, ja van fer una escola mixta. I el que és bo d'aquesta escola és que encara persisteix. Molts pobles l'han perduda i el barri de Montrodon encara té escola. Jo crec que això és un molt bon valor que hem d'afegir a el que va fer el teu avi. Sí, jo l'únic que sé de l'escola del Burri, a part de que tots els nens d'aquí anaven en la meva època quan eren petits i que feien teatre, que unes meves ties, la Maria Rosa i la Pini, havien a vegades donat classes o feien suplecis quan faltava algun mestre, però tampoc sabia que hagués estat construïda o feta en l'època del meu avi. Van llogar l'edifici del Burxic, van arribar a un acord amb el doctor Genís i van començar allà. I llavors, al cap d'uns anys, ja quan van fer l'urbanització del barri de Montrodon, amb en Capell els va deixar uns terrenys i llavors ja van poder fer l'escola nova. Però vull dir, esclar, parlem de fa molts i molts anys, això, i encara hi és. Molt bé. I, doncs, i què més? Una mica, pel que jo he trobat, el teu avi va entrar a principis dels anys 30 i jo el que he trobat és que va fer clavegueres, va fer també portades d'aigua. En aquella època el més important jo crec que era el sagement i les portades d'aigua. Llavors també he trobat que va plantar molts arbres, però llavors que sí que en parlarem una mica, el que em va fer molta gràcia és els projectes que volia fer. Ja, perquè, per exemple, no sé, com que ja parlant amb tu dies abans, també em vas parlar, què vol dir projecte d'eleccions 1934? És que amb els papers d'en Gausa vam trobar com les eleccions que fem ara, que tothom explica el que vol fer. I hem trobat justament el que ell prometia que faria amb les eleccions, que llavors va guanyar de l'any 34, perquè ell va guanyar les eleccions de l'any 34 i llavors molts d'aquests projectes només van quedar en projectes perquè va venir la guerra. N'hi havia algun de molt interessant. Per exemple, volia enderrocar les cases de la plaça de les Eres, que es van acabar enderrocant entre els 60 i 70. Ell ja tenia previst enderrocar això. La casa de la vila la volia ampliar, i el curiós, hi havia un dibuix d'ampliació de la casa de la vila i feia uns arcs, que sent molt maca. Llavors volia fer un nou dipòsit d'aigua, perquè tal com hem dit, Taradell sempre ha estat problemes d'aigua, n'ha tingut endèmicament. I diferents projectes, però llavors hi havia un projecte molt emblemàtic que lligava amb l'escola del Burri Xic. Va resultar que el CERT van fer l'escola actual del parvulari, la van fer pagant el CERT, volien fer un matadero i un lloc per rentar la roba i uns safaretjos. I ho van fer on hi ha l'actual parvulari. Però què va passar? Va passar que llavors l'Ajuntament, el matadero li va dur, però els safaretjos no s'hi van acabar de dur mai. I l'edifici estava fet i llavors el teu avi i el seu equip van decidir de demanar una ajuda a l'Estat per poder fer, en comptes de fer-hi els safaretjos, que els volien deixar a la Font Gran, fer-hi una gran escola. I van demanar una subvenció i els hi van donar 40.000 pessetes. Però eren molts cèntims per l'època, però la subvenció va arribar pel juliol del 36 i no es va poder fer. A més, és un projecte fantàstic perquè tal com hem conegut l'escola ara no tenia res a veure. L'entrada era pel cantó de migdia,
pel cantó de la Carretera Balenyà. Eren uns col·legis de pel·lícula, que he set un abans i un després per Taradell. Però la guerra ens ho va malmetre tot. I també un dels projectes més emblemàtics que portava era la Font Gran, que ell hi va lluitar molt per la Font Gran. I tot el projecte que recordem de Canalla, tot era de l'època d'ell i d'en Gausa. Jo crec que va ser un home molt innovador per l'època. El que passa que el temps no el va acompanyar i va viure en uns anys molt difícils. Sí, a veure, pel que jo sé d'aquest meu avi, tenia inquietuds municipals i del poble, i segurament el que en aquell moment, com sempre els innovadors, aquí a casa em sembla que no li aprovaven gaire la seva mare, perquè això suposava estar més pendent de les coses de fora que les de casa. Però també penso que els anys de la República eren anys en què la gent es movia i tenia inquietuds i ell doncs, va formar part d'aquests. Però evidentment, com abans he dit, doncs, la guerra ho va trencar tot i ell no en va parlar mai a casa d'aquella seva etapa. Era com una etapa oblidada i com que abans també havia fet algun altre projecte que no li havia anat gaire bé, doncs més aviat era com si a casa millor que en deixem estar. A veure, ara anem avançant, doncs en Josep Momany ja ens hem situat en totes les millores que es van fer per aquest barri, d'aquesta zona d'aquí, que és ben comunicada, però ara el que hauríem de parlar és amb els que van viure l'última etapa del molí, que són els fills de l'últim moliner, d'en Josep i la Lola, i és la Montserrat i en Josep Vergés. I jo el que vull conversar amb ells és que m'expliquin quins records tenen del molí, perquè jo tinc els meus. Jo penseu que vivia sola a Bellpuig i m'agradava molt venir aquí. I sempre que podia m'estava aquí al molí. I m'agradava molt i la meva mare em deia «Però què hi trobes allà al molí?» Dic, és que mira, juguem molt, són molt creatius, bueno, aquella paraula creatius abans no el feia servir, no sé, juguem molt, aquelles nenes sempre estem fent nines amb tot el que trobem. M'agrada quedar-m'hi a dormir perquè és molt divertit. La Ramona ens fa pa amb vi sucre. En Josep, el seu pare, ens porta a collir crancs. Jo hi estic molt bé. I a més aquelles nenes van tan ben vestides, quan van a missa a Taradell a peu, que la meva mare ens hi portava en cotxe, van amb uns vestidets i uns bolsos de nàquer que jo sempre li demanava a la meva mare «Per què no me'n compres un?» I aquestes són les meves vivències del molí. Jo no en tenia cap que no fos una joia i una alegria. I després també recordo que el meu avi i el meu pare, quan plovia molt i baixava el Gurri, doncs treien el cap per allà al porxo i deien que si mira, hem d'anar al molí, que aquella gent ja se'ns afoguen. I aquests són els records que jo tinc d'aquella època. Jo no sé ells com em veuen ni què recorden primer del molí i quins records tenen de mi. M'agradaria que, si se'n recorden, m'ho expliquessin. I ja està. Bueno, com ja se sap, és una casa molt petitona, hi vivia molta gent, perquè érem 11 de colla, de germans som 6, que aquí encara n'hi falten 4, doncs era molta gent, però dintre del que hi havia no hi havia gaire res més, però hi havia molta vivència, estàvem tots molt units, i els pares, doncs, per mi, eren uns excel·lents, perquè, la veritat, ens van ensenyar una educació sense haver anat a gaires col·legis ni res, perquè tot el que jo porto d'ensenyar-se és del Gorrixer. Vol dir que allà era ensenyar des de petits a 12 anys, que és fins allà on jo vaig anar a col·legi, vull dir, tots estàvem ficats en la mateixa aula. I aquí, doncs, és allà on vivíem i teníem totes les nostres coses i dintre de tot era una casa, bueno, primer entraves i et saludava l'euga i les vaques, i després hi havia els conills i el molí, i després trobaves les persones. Vol dir que era una cosa així. I a dalt hi havia les habitacions i poca cosa més. I al principi després ja ho van arreglar, però jo recordo que les gallines sortien pel mig de l'habitació dels avis i baixaven després cap aquí i mira que hi havia un tancat i s'anaven cap aquí, vol dir que ja eren ensenyades. Era una cosa molt diferent de la que estem vivint, que és així. I la casa doncs, estava molt endreçada dintre que no hi havia res, perquè dormíem a la paret que hi baixava l'aigua del molí. I, ai senyor, hi havia una gran cosa. Un matalàs, com que érem tanta colla, la meva germana gran i jo, doncs allà a terra amb un matalàs a dormir, al mig baixava l'aigua, les patates, i dormíem tots allà. No hi teníem ni res del que hi ha ara. Vull dir, i érem feliços i tan tranquils, vull dir, no tinc cap mal record, ni
ni cap trauma de res. Vull dir, mira, els pares ho van saber portar molt bé, la veritat. Això és el que jo recordo de que estaven bé. Els vestidets, i ens feien els vestidets, i tot era canvi de coses, de diners. Poder els únics que entraven a casa era quan tenien la llet de les vaques per vendre. Però el de més tot era canvi de conills, et feien la roba, canvi de portar els ous, anaves a buscar tall, i tot era història. I d'aquesta zona d'aquí on estem ara, que hi havia la font, dius? Sí. M'havies explicat. Sí, hi havia la font d'aquí, on estem ara, més o menys aquí, o allà, no sé, més o menys. Recordo aquesta font, i teníem sempre un canti, perquè com que era el camí de pas d'anar a Tardell, doncs la gent baixaven cap aquí a banyar-se al riu, i sempre, bueno, el 18 de juliol era com les Rambles de Barcelona. I aquell canti no es movia mai de la font, perquè el meu pare tenia el canti sagrat allà a la font perquè tothom pogués veure aigua i la pogués veure bé, amb el canti d'allà. I d'això jo recordo que li van posar la not del canti, perquè com vaig casar i vaig anar a viure a Tardell, la gent em deien, ah sí, quan deies de Bonteres, ah sí, el molí de Bellpuig, sí, allà a la font del canti. I llavors em vaig enterar que en deien la font del canti, perquè al poble en deien la font del canti. I a part de tenir bestiar, que com que aquí a Bellpuig els horts hi havia molta aigua, hi havia l'hort del molí, que se'l repartia, no? El meu avi portava un tros d'hort, el teu avi en duia un altre... Sí, això el meu germà hi havia corregut més pels horts. Sí, bueno, corria més per fora, eh? Sí, anava més per fora. Com que dintre no hi cabíem tots, sempre marxàvem uns a dins. Jo tampoc me'n recordo molt, perquè clar, era petit. Sí. El que recordo més era que la feina que em tocaven a mi, al vespre, anar a engegar l'aigua de la turbina perquè tinguéssim llum. Anem a mirar això de la turbina. Anàvem cap a la turbina, obríem l'aixeta, que era un volant de ferro, i l'aigua aquella passava per una turbina amb un alternador i feia, dues bombetes que hi havia a la casa, teníem llum. Ja fèiem l'energia renovable. Sí, i llavors quan anàvem a dormir tocava anar a tancar, que jo el que feia més por, perquè al vespre ben fosc, cap allà darrere, anava cagat, però havia d'anar a tancar perquè es havia de fer. Anaves a tancar l'aixeta i ja estava. Propietat de Bellpuig. I el tracte exacte que tenien jo no ho sé, perquè clar, en aquell temps no s'explicaven tant les coses, tampoc no hi ha papers, però ell el que feia era molinar del gra que escollia per aquí els veïns, el molinava, i llavors també feia de les feines del tractor i de feines del camp de Bellpuig, també ajudava els de Bellpuig. I la farina que treien d'aquí, la seva, doncs la portaven a Tardell. També buidàvem la bassa pel carcabà. Llavors, quan buidàvem pel carcabà era com agafàvem els peixos, perquè hi havia molts peixos a la bassa, perquè es feia un cop l'any. Els peixos ja havien criat, havien crescut, moltes carpes, cangrejos. Cangrejos també no les basses? Sí, i quan buidaven, doncs, paraven les pedres perquè no girés, i aquí baix al carcabà, doncs, amb un cubell d'aquells de canya, posàvem allà i agafàvem allà un pilot de peix i teníem peix per uns quants dies per menjar. De l'aigua de la mare de les fonts el carregaven. Que baixava per aquí, cap aquí a la font, al costat de la font hi havia la bassa. Sortíem de la porta i ja havíem de fer un salt per l'aigua. Llavors ens empenyia per darrere, com passaven aquells aigats, que baixava l'aigua de no sé pas on, però quedava envoltada la casa d'aigua. I ens posaven les catiusques i cap a Bellpuig. Sí, que faltava un pam així per arribar a la finestra ja... Que anaia, poseu-vos les catiusques, i tots anàvem amb catiusques, no ens ho havien de dir dues vegades. I marxàvem cap a Bellpuig. I vam arribar-hi. Doncs bé, ja enllaçant una mica amb la història antiga, de fet, en mossèn Pla de Vall, quan va venir a explicar els orígens de Bellpuig, ell ja explica que quan depenia dels senyors de Montrodon, això eren les hortes del castell de Montrodon. Per tant, ja llavors els de Bellpuig pagaven parts del castell de Montrodon i després els moliners... I el pobre moliner pagava parts de Bellpuig, que això era més nou. Ara doncs aquí ja s'acabarà tota aquesta etapa de la història del Mas Bellpuig fins a mitjans dels anys 60, mitjans del segle XX, gràcies a totes les històries que ens hi han aportat des del punt de vista més històric d'en Josep Momany i els dos germans Vergés que ens hi han acompanyat, Montserrat i en Josep, en totes les seves explicacions, perquè són les persones de referència d'aquesta última etapa del molí.
Eren una família que els que jo vaig conèixer doncs, eren la Lola i en Josep, que eren els pares, la Ramona, Anton, l'Agustí, que era el tiet, i després hi havia la Teresa, la germana gran, la Montserrat, la Pilar, en Josep, i els altres dos petits, que ja van néixer més tard i quan ja vivien a la Verneda, no els tenia ja tan vinculats en aquesta història. I aquí doncs acabaríem una història que comença en aquest territori i concretament en aquesta zona del Molí, el 1600, quan el senyor Vilademany li dona permís al Pau Bellpuig per agafar aigua de la Riera de Taradell, i acabem aquí doncs, amb la família Vergés, que van ser els últims estadants i moliners. Després, quan ells ja van marxar, aquesta casa va quedar uns anys buida. Després van fer venir una altra família que l'habités, que no van fer de moliners, perquè ja no era època, que eren els anys 70. Van viure aquí, crec, uns 8 o 10 anys, i a prop de l'any, a finals dels 70 i principis dels 80, aquesta casa amenaçava ruïna, el riu era una claveguera, i res feia pensar que hi havia una època en què aquests llocs es podrien revaloritzar. Era molt difícil mantenir aquesta casa i bé, doncs gràcies que encara ens queden aquestes restes que evidencien que hi havia una casa, que hi havia vida, que ens ho han pogut explicar i que no són històries tan antigues.